Si us sembla, comencem. Bueno, primer de tot, benvinguts. Benvinguts als que esteu avui aquí i sobretot als més de 300 inscrits que ens segueixen des de casa seva i que amb aquesta comoditat també ens permet fer aquest acte. Encara que ens hagués agradat que estigués la sala més plena. Però bé, en tot cas, donar-vos la benvinguda en nom del col·legi i explicar-vos una mica el perquè des del col·legi se'ns va acudir fer aquesta jornada que potser no està molt propera de la medicina, però realment és un tema que ens ha de preocupar, no? I aquesta preocupació del col·legi també us la volem traslladar a vosaltres, no? Permeteu, a veure si sóc capaç de fer-ho bé. Se suposa que hauria de passar la primera. Bien, perfecte. Gràcies, Bé. Bueno. Mireu el títol. El sistema sanitari és diana dels ciberatacs. Doncs bé, això no és cap novetat. Si seguiu la premsa, haureu vist infinitat de notícies. Aquí en teniu algunes, que són ben conegudes, de com això ens pot arribar a afectar, no? Fixeu-vos, algunes d'elles, fins i tot espectacular, no? com un atac en un hospital d'Alemanya pot ser o presumiblement pot haver influït en la mort d'un pacient, o als Estats Units, com el hackeig en un hospital suposadament va provocar la primera mort d'un bebè, però no us penseu que això passa només a fora del nostre àmbit. No, Espanya, Catalunya, doncs estem exactament igual. I per tant, aquestes imatges que, i potser molts de vosaltres, o alguns de vosaltres, ho coneixeu de prop en el vostre entorn o algun company que ha patit aquest tipus de ciberatacs, no? Per tant, és bo que estem alerta com a professionals, tinguem coneixement del que passa i en la mesura que sigui possible puguem posar també en marxa totes aquelles accions que des de la nostra activitat, sigui davant de l'ordinador, a la nostra consulta o a la nostra institució, ajudin a minimitzar el risc. No aconseguirem que això desaparegui, al contrari, l'escenari segurament és que això seguirà augmentant en el futur i després els nostres ponents ens donaran dades molt més exactes de quin futur o quina és la situació que tenim. I de fet, amb aquesta jornada el que pretenia més donar resposta a aquestes preguntes que veieu aquí, és a dir, com som de vulnerables en el sistema sanitari? També està bé conèixer com actuen els nostres agressors en aquest sentit, és a dir, quines eines fan, quins perills tenim i com nosaltres ens podem protegir, nosaltres, les nostres organitzacions, la consulta privada d'un metge a casa seva, però també les grans organitzacions, i des de l'àmbit cada un, des de la nostra professió, doncs, els que hi treballem, quines coses podem fer. I si em permeteu, com hem fet altres vegades, la idea seria que, fruit d'aquesta jornada, del que ens expliquin els experts i de les aportacions que es puguin anar fent al llarg de la jornada, siguem capaços, i també això és un repte en el que ens podreu ajudar, a fer un decàleg de mesures per poder, doncs, ensenyar als nostres companys de quines coses senzilles, simples, poden fer-se perquè, doncs, minimitzem aquesta situació de risc, que mai serà un risc zero, no? Per tant, comencem. I en primer lloc, per posar-nos en antecedents, hem convidat el senyor Bruno Pérez. Gràcies per venir, Bruno. Ell és perit judicial, és informàtic forense, és un col·laborador conegut, segurament molts de vostès l'han vist i el coneixen, perquè de forma habitual participa en mitjans de comunicació, té una gran habilitat comunicativa i per tant avui també en podrem gaudir. I sense més, i agraint-te la teva presència avui i la teva presentació, endavant, Bruno, quan vulguis.